Sigueu benvinguts i benvingudes al Clàssica Jove. Després d'uns mesos de confinament, ens fa molta il·lusió que el públic, els artistes i l'equip tècnic tornem a omplir les sales i espais de vida i d'emocions. Amb el convenciment que la cultura també forma part de la solució d'aquesta etapa difícil que estem vivint, volem donar les gràcies a tothom, i especialment als mecenes, padrins i amics, per ser-hi i per fer-ho possible. Tornem a l'Atlàntida. Avui us presentem un concert molt especial. Un concert únic que el músic resident del Clàssica Jove, el pianista i improvisador Carles Marigó, ha estat preparant especialment per a l'ocasió amb el pianista Juan Manuel Cisneros i l'Orquestra de Cambra de Vic. Us recordem que el Nou TV retransmet en directe aquest concert, que també podreu recuperar al canal de YouTube de l'Atlàntida. Us preguem que per vetllar per la seguretat i la salut de tots els assistents seguiu aquestes indicacions. Recordeu que l'ús de la mascareta és obligatori i que cal respectar la distància de seguretat en tot moment. Si ho preferiu, podeu moure les cadires per apropar-vos al vostre grup de familiars o amics. Si heu d'esternudar o tossir, cobriu-vos el nas i la boca amb un mocador d'un sol ús o amb la part superior de la màniga. Per evitar aglomeracions, un cop finalitzat l'espectacle, recomanem que sortiu de manera esglaonada.
Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies i molt bona nit. Moltes gràcies per haver vingut. Us hem fet aquesta petita introducció. Coneixeu el tema aquest? Avui va de Beethoven, va del compositor, va de la seva música, però el que us portarem és l'experiència que van sentir la gent dels principis del segle XIX quan Beethoven va arribar a Viena i va fer els seus primers duels amb d'altres pianistes. El que va fer Beethoven és el convidaven perquè ell pogués mostrar les seves capacitats com a intèrpret i també com a improvisador. I aquesta és la part on avui ens basarem. De fet, hem convidat el Juan Manuel. El Juan Manuel Cisneros és un pianista que ve des de Màlaga només expressament avui i aquí per fer un duel amb mi. Un aplaudiment. Farem una cosa que no estaven habituats a l'època de Beethoven, que és que tenim una orquestra, que és l'Orquestra de Cambra de Vic, que ens acompanyarà en aquesta vetllada increïble. Sisplau, un fort aplaudiment per ells. Moltes gràcies. La primera prova que hem preparat... Bravo. La primera prova que hem preparat per avui és una prova d'enginy. Enginy i elegància a l'hora de tocar. Us proposem unes variacions improvisades sobre la música que ens proposarà l'Orquestra Simfònica, l'Orquestra de Cambra de Vic. És que em confonc perquè sonen tal com si fossin simfònica.
Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Juan Manuel Cisneros. Que gran. Molta de la música que sentiu avui sona com si fos música de Beethoven. Ell i jo ens hem entrenat per poder fer això avui. És música creada i inventada en el moment i cada vegada diferent. El que hem fet és agafar la música de Beethoven, estudiar-la com si fos una llengua, estudiar com funciona, com crea les harmonies, com ornamenta, com funciona aquest sistema i crear aquestes variacions per vosaltres. La prova que ve a continuació és una prova de valentia. En aquesta prova, Juan Manuel Cisneros s'enfrontarà al segon concert per a piano de Beethoven i el que haurà de fer és improvisar la seva cadença. L'Orquestra de Cambra de Vic tocarà el concert, un fragment del concert número 2 de Beethoven i Juan Manuel Cisneros crearà la cadença, que això és una cosa que realment es feia en l'època. Aplaudiu-lo fort, però aplaudiu més fort després.
Fabulós. Ara la prova serà per mi i ho faré sobre el tercer concert de Beethoven.
Moltes gràcies. Moltes gràcies. He fet una mica de trampa perquè el meu concert té un final més canyero. Llavors, ara queda com que la meva era millor. Moltes gràcies. Però no, tots sabem que depèn molt del caràcter i de la música. Següent prova. Ara deixarem a l'orquestra de cambra que descansi i us proposem fer un viatge. El duel, més que un duel, serà, diguem-ne, un diàleg serà. I el que farem serà fer un diàleg a través de la fantasia i la imaginació amb una peça que segurament coneixeran de seguida que soni. Espero que la gaudeixin. Serà una peça sense l'orquestra a 2 pianos. Moltes gràcies.
Moltíssimes gràcies. Al final se'ns ha anat cap al flamenco una mica això. Què diria Beethoven si ens veiés? Tornem a convidar l'Orquestra de Cambra de Vic. Un fort aplaudiment per ells, sisplau. A continuació, és a dir, el duel ja heu vist que es va diluint a mesura que avança el concert, ara no hi havia tant un duel, ara el que és un duel personal, ara anem ja al que estem fent ara. Nosaltres ara estem lluitant contra una cosa, lluitant contra un mal que tenim tots en comú, i el que necessitem és el que aquesta peça ens ofereix, que per això la vam escollir, que és la perseverança.
Moltes gràcies. Orquestra de Cambra de Vic, Juan Manuel Cisneros. La peça que hem preparat a continuació, les peces no estic anunciant els noms perquè no vull que sigui una sorpresa, però després al final aniré repassant els títols per si algú diu era aquesta, però vull que sigui sorpresa. La propera prova és el temperament.
Moltíssimes gràcies. Juan Manuel Cisneros. L'Orquestra de Cambra de Vic. Moltes gràcies. Hem començat el concert amb el Pare Elissa, que coneixíeu, una versió. Després hem continuat amb el Septimino, que és només una part, un fragment petit de la part del minuet. Després hem continuat, són les peces que segurament moltes ja us sonaven, després hem continuat amb els concerts, el 2 i el 3, que els he presentat, i a continuació la fantasia flamenca a partir de la sonata El clar de lluna, el primer moviment, la idea del primer moviment. I després hem començat la part de sinfonies. Hem tocat, per començar, un fragment de l'Alegreta de la setena, un fragment de la cinquena sinfonia de l'inici i acabarem el concert, malauradament, amb aquest últim regal per vosaltres, que per nosaltres significa molt, que és la confraternitat. Espero que gaudiu, que hagueu gaudit molt d'aquesta vetllada i que ens tornem a veure.
Moltes gràcies i bona nit. Gràcies. Moltes gràcies. Deixaria parlar el Juanma, però no pot parlar perquè no podem compartir el micròfon. Mira, ja han sortit tots. Anava a anunciar que si voleu podem fer-ne un altre, però veig que ja ens heu vist el llautó, doncs. Moltes gràcies. Doncs ara farem un dels moments més bonics de la història de la música. No improvisarem res a sobre d'això. I s'ho creu, no? Diu, ja, clar, segur. La idea és... El que fem nosaltres ha sigut una mica compartir un projecte, una idea, hi ha una part del duel, hi ha una part d'imaginació i creativitat, és una mica el joc. L'obra, tal com està escrita, és inclús millor que això. Vull dir que poden anar a sentir-la a casa i els agradarà molt. Però el que farem ara és tal qual és l'obra, és el segon moviment del concert número 5 per piano i orquestra. L'únic que hem fet és partir-nos el paper amb el Juanma.
Moltíssimes gràcies. Espero que hagueu gaudit d'aquest concert. Fins la propera. Orquestra de Cambra de Vic, Juan Manuel Cisneros, Carles Marigó.